Quietos, mostramos el poder del movimiento. Quietos, quietos, quitándoles tu vida de las manos. Hem sigut una generació amordassada. I a una generació amordassada li costa molt de sortir. Han sigut 40 anys de repressió, 3 generacions condicionades des de la infància. No et moguis, no diguis res, calla, intenta fer-lo per darrere però que no se't vegi. I tot això s'ha d'acabar. Jo no dic que no cregui en la democràcia, sí que crec en la democràcia, però això és una democràcia malalta. Jo dic com metge, aquí hi ha símptomes de que hi ha una malaltia. No teniu vergonya! No teniu vergonya! No teniu vergonya! La semana pasada o hace 10 días estaban bloqueando el Parlamento en Atenas, no permitiendo a los diputados salir, y hoy está pasando esto. Yo creo que es un momento donde todo es posible. Tot aquest moviment de les places, més enllà del que això puguem aconseguir o més enllà del recorregut que això pugui tenir, és una maquinària de creació de consciència brutal. La informació és poder i la informació se'ns amaga constantment. I aquesta plaça el que permet és un traspàs d'informació i una formació personal que et permet ser més crític y generar més idees, y eso es un no parar. Lo realmente triste en esta historia es que dentro de lo que cabe nosotros los trabajadores de Telefónica, dentro de esta plaza somos los únicos que tenemos un trabajo digno. Esto tendría que estar lleno de trabajadores con trabajos dignos, reivindicando que esos trabajos debemos cedérselos a nuestros jóvenes, porque si no, ¿qué queda? ¿Qué queda? ¿Qué estamos creando? ¿Qué estamos dejando? No estamos dejando nada, estamos dejando un desierto. ¿A qué estamos abocando a nuestra juventud? Els que estem aquí dins implicats tenim claríssim que el canvi ha començat i que això és imparable, perquè, diguéssim, estàvem com abduïts per la societat de consum que no ens deixava pensar, i aquí és com un despertar. Quietos para cambiar el curso de las cosas. Quietos, quietos, que los motivos corren por la sangre. Quietos, como caballos antes del combate. Quietos, quietos, quietos. Chicos, si conseguimos que la gente tome conciencia de que tiene un poder personal y que la política ha de servirle a la gente, ellos tienen mucho que perder.